Fiol ha comparegut per parlar del ple de demà, on els diputats debatran una esmena a la totalitat del PP a la llei del bon govern. Si els populars aconsegueixen el vot a favor d'Unió Mallorquina, no es podria aprovar una norma concebuda, segons el Partit Socialista, per evitar nous casos de corrupció. La llei del bon govern que vol aprovar l'executiu estableix incentius per als funcionaris que facin millor la seva feina. A més, preveu una nova escala funcionarial. Per això, el Partit Popular considera que aquesta llei costarà ben cara a les arques de la comunitat. Des del PSIP responen que els incentius no tenen per què ser econòmics i interpreten l'actitud dels conservadors com una falta d'interès de lluitar contra la corrupció. O és que el PP no vol que sigui l'administració més àgil i més simple? És que no vol que hi hagi informació a l'abast de tothom, de manera que la gent no solament pugui tenir la informació que li correspon, sinó a més participar? És que no vol que s'avaluï? És que no vol que es corregeixi això? Pensam que aquesta norma crearà més gasto públic, més administració, més burocràcia i no servirà efectivament per el que tots volem, encara que alguns omplin la boca de dir que el Partit Popular no vol lluitar contra la corrupció i no vol evitar la corrupció, per nosaltres discrepant d'aquest punt de vista. En el ple de demà, els populars tornaran a demanar al govern pels pressuposts. Volen saber quins són els comptes detallats de cada conselleria.